què estem? Doncs en realitat, ens agradi o no, el principal motiu, i de fet si us llegiu el Pla STEMcat, és per on comença, el principal motiu és un motiu econòmic. És a dir, hi ha una preocupació des de la conferència de Lisboa, que es va fer aquest informe que diu Europe needs more scientists, i aquí scientists és en general gent preparada pel món científico-tecnològic. Des d'aquest informe no hi ha hagut més que estudis, sobretot des de l'àmbit dels recursos humans, de les empreses, etc., intentant o dient que tindrem una crisi econòmica degut a la manca de professionals en aquest àmbit. I no parlen només de professionals universitaris, s'està parlant inclús de persones professionals d'FP o inclús que no estudien a FP, que s'hauran d'incorporar a la indústria 4.0 i que és una indústria molt més tecnificada, que ja no serveix. Inclús si tu vols ser repartidor o el que sigui, necessites tenir una competència digital 2.0 com a mínim per funcionar. I aquí hi ha moltíssima informació. I és el principal argument que es diu. De fet, la paraula STEM no va néixer com STEM, va girar, va ser STE, perquè estava girat l'acrònim, i la primera vegada que va aparèixer aquesta paraula va ser als anys 50 en un document militar dels Estats Units dient que si no teníem prou persones formades en aquest àmbit es quedarien fora de la carrera de la seguretat internacional i que per tant en aquell moment, imagineu-vos tot el tema del bloc de la URSS, el bloc capitalista, etc., que hi hauria un problema de conflicte i per tant STEM neix d'aquí. Però avui dia, si passa dues vegades, perquè no sé per què és tan gran, avui dia es parla molt més que de quantitat, o sigui, molt més de que necessitem molts professionals, es parla sobretot que necessitem altres professionals. El que sí s'ha trobat és que en el món de la ciència i la tecnologia és un món molt dominat per l'estereotip de científic o tecnòleg, un home blanc de classe mitjana alta. I per tant que ens manquen visions d'altres ètnies. Als Estats Units, per exemple, que no fan més estudis d'aquest tipus, és brutal com està esbiaixat per ètnia. Només les persones d'ètnia blanca i asiàtica estan al món científic tecnològic. Les dones hi són molt poc presents, aquest estudi, no sé, me falta una llet, potser, no sé per què està animat això, no animat, sí. Hi ha aquest estudi de la UNESCO, de Women in Science, on en el món, en promig, no hi ha ni un 30% de dones en tots els sectors relacionats amb la ciència, incloent la salut, que està bastant dominada per dones, diguéssim. Per tant, hi ha poca presència femenina, poca presència d'altres ètnies, i un dels motius que a mi m'agrada més és que no només és un tema d'equitat i inclusivitat, que això ja ho justificaria, diguéssim, perquè com més visions tinguem ciència de tecnologia, i més inclusiva sigui, més justa, òbviament, però sobretot m'agrada per un tema de qualitat. Aquest llibre, que jo sempre el recomano perquè m'agrada moltíssim, és un llibre de fàcil lectura, es diu Gender Innovations, parla de com no tenir una perspectiva de gènere i una perspectiva d'equitat a la recerca i al desenvolupament científic-tecnològic ha costat a l'administració, és un llibre americà, ha costat a l'administració americana molts més milions dels que realment s'haurien... O sigui, ha costat molts més milions dels que la gent considera que costa incorporar aquesta visió. És a dir, es podria haver invertit en programes, per exemple, es podria haver becat directament dones per entrar a la indústria amb els diners que s'han perdut per no tenir aquesta visió. Per exemple, us poso un exemple conegut, els dummies aquests, els ninos aquests que tenen sensors que es fan servir per analitzar els xocs dels cotxes, es fan amb una visió antropomòrfica d'un home suposat de Leonardo, que jo sempre dic que no són cap de nosaltres, però tampoc cap de vosaltres. Vull dir, ningú compleix aquell estàndard de mides, i això fa que els cotxes, que el sistema de seguretat dels cotxes siguin molt insegurs per dones embarassades, persones amb sobrepès, persones amb baixa estatura, etc. És a dir, no s'ha fet un sistema pensant en que hi havia diversitat d'usuaris. I qui diu això, aquest llibre està ple d'exemples de medicines que s'han estat investigant durant 20 anys en un grup concret de població i llavors resulten ser molt insegurs per un altre. Per exemple, el cas més recent va sortir per la tele i tot, que hi ha medicació que es va haver de retirar perquè era mortal per dones menopàusiques. Després de 20 anys, sabeu que són 20 anys d'inversió per treure una medicina al mercat. Qui diu això, per exemple, i un exemple que sempre trobo molt graciós, va ser l'última càmera Nikon, aquestes de fer fotos, tenia un software. Nikon és una empresa japonesa, és important tenir això al cap perquè és al·lucinant el cas. És una empresa japonesa desenvolupada al Japó, tot i que és una empresa internacional amb enginyers de tot arreu. Doncs l'última càmera tenia un software que detectava quan la gent parpadejava, per avisar-te, dir, torna a fer la foto, una foto de grup, perquè no sé qui ha parpadejat. Doncs les persones asiàtiques sempre parpadegen.
en aquesta càmera i per tant no mai es poden fer les fotos. Van haver de, òbviament va rectificar, van treure el software, però és per donar-vos una idea de en què estàs pensant quan dissenyes si no tens una perspectiva de diversitat, vale? I com has de corregir les coses quan surten al mercat perquè no l'has tingut. I d'aquests casos els que vulgueu, a Europa, per exemple, hi ha hagut un escàndol recent d'unes com es diu, les senyores que es dediquen a ordenyar, es diu, a munyir? Sí, a munyir. No? A munyir. Munyir a Europa, i en el món, de fet, és una tasca eminentment femenina. Tot i que els enginyers que fan les munyidores tenen la idea del granger, no? Fortachón, que és el que porta la munyidora. Això fa que les munyidores tinguin un volum absolutament impossible de traslladar i d'utilitzar per als seus usuaris, que són dones, en el 80% dels casos. I per tant hi ha tot un sistema hi ha hagut totes unes protestes en els països nòrdics sobretot, que sisplau dissenyin per l'usuari real, i que això és molt difícil d'aconseguir si no hi som. Avancem una mica més. El motiu més important, però, per mi, de per què estem és per participar, per permetre participació ciutadana en les decisions que ens involucren a tots. Aquesta última publicació, que és Science Education for Responsible Citizenship, és una publicació de la Comissió Europea en la que parla molt que hem de reorientar el que fem en ensenyament de les ciències, però aquí ciències s'ha d'agafar molt més global, incloent tot l'àmbit científic-tecnològic i també la perspectiva més social i més humana, s'ha d'orientar molt més a la participació activa, perquè es considera que la ciència i la tecnologia, sense aquest control ciutadà i sense aquesta vinculació ciutadana, difícilment arribarà a solucionar els problemes que tenim. I per tant, superar els reptes de la societat requereix que els ciutadans puguin participar de forma activa i responsable en les decisions. I això ho trobem cada dia amb tota aquesta floració, per exemple, de pseudociències o de posicionaments en contra de postura, per tot el tema, per exemple, de vacunació, que està sent un problema en moltes societats occidentals i desenvolupades, però també amb la manera en la que afrontem tots els reptes. Si parlem amb els nostres nens, per exemple, moltes vegades ells pensen que solucionem totes les coses amb una màquina. Si tenim un problema de brutícia o de contaminació, farem un robot que netegi el mar, més que no deixarem de contaminar. I aquest tipus de coses, què es pot fer, què consumiria aquest robot, i etc., són aquelles reflexions que són difícils d'aconseguir si realment no estan ben formats. Si més o menys m'heu seguit fins aquí, que és per què estem aquí, en aquest tema d'estem, i torno a dir, és important tenir en compte que tot i que el motiu fonamental és aconseguir que més gent en tots els àmbits tingui una mínima alfabetització científico-tecnològica que li permeti no només accedir al món laboral, sinó també ser un bon ciutadà, ser un ciutadà crític, responsable, empoderat, que sigui capaç de prendre decisions a la seva vida. Aquest és el motiu fonamental. Dins d'això,